Climent! 2021. La classe de 4 anys. Això és Serrat de reciclatge. Si t'agrada el món i els seus paisatges, recomano que quasi facis. Perquè vaig bé, ja que reciclar. Come, Lina, les van ajudar. Si le talles cartolina, no la pots tirar. Tot el que no gastes es pot reutilitzar. Recorda les 3 R's, no les pots oblidar. Reduir, reciclar, reutilitzar. Debes tenir, escolta que te dic. Un pedal d'idea després d'un gin-gin. L'altre per llevar d'esmorzar del mig. Tot el que utilitzes ho pots reduir. Recorda les 3 R's, no les pots oblidar. Reduir, reciclar, reutilitzar.